dels versos dels Diables. Mica a mica s'ha anat acostant més gent i es notava que s'acostava l'hora dels Diables. Haurien de canviar potser l'ordre tots els anys, no? Perquè la plaça s'ha vist plena pràcticament tota l'estona dels És que, balls, no? clar, aquest any s'obrirà un debat. Sí, A partir del que aquí s'ha fet, hi haurà debat. Hòstia, quin any, quina bogeria! Gairebé 11 mesos d'aquell històric dia. Un cap de setmana que quedarà gravat a la memòria dels catalans. De ben segur que res tornarà a ser com abans. Tot començava el dia 6, encara amb ressaca de festa major, quan el Parlament es firmava el decret que hauria de permetre la votació. Espanya s'indigna, no entenen això del dret a decidir, que votem és una ofensa i per tant s'ha d'impedir. El govern, amb l'objectiu de reactivar el turisme i l'economia, envia un destacament de 10.000 agents de policia. Tot i que en un gest de distensió els allotgen creuers del Piolín per fer més simpàtica la repressió. Uniformats, armats fins les dents i d'allò més perillosos, feia anys que no els veiem per aquí des que van arribar els Mossos. De fet, allò semblava un destacament de bolis de Caixa Penedès, de color verd, inútils i ja fa anys que aquí no hi pinten res. I amb ells van passar el mes jugant al joc del gat i el ratolí. Ara busco urnes per allà, ara et faig un registre aquí, ara envio la poli a la copisteria i ara t'assalto alguna conselleria. Fins que finalment arribava el divendres previ a la votació. Tot era una incògnita i ningú sabia si es duria a terme o no. Però la consigna era ben clara, votar sí o sí, encara que ens trenquessin la cara. Escoles plenes, nervis i una pregunta no parava de sonar. Què? Creus que al final podrem votar? Sí, home, sí, tranquil, que jo ja tinc el tractor a punt. Quan vinguin els piolins els hi buidaré 3 tones de fems al damunt. Mentrestant, l'exèrcit de tietes recorria els col·legis oferint menjar. Nen, què vols? Caneló enrostit, un bocadillo, un cafè, aigua, caviar? Ah, allò semblava un dinar de festa major. Encara guardo algun tàper al congelador. I així, entre àpats, activitats i tallers de tota mena arribava el dia D. I amb la sortida del sol apareixien les urnes també. Els mòbils traien fum i ràpidament es quedaven sense bateria. Els grups de WhatsApp del CDR s'instal·lava la bogeria. Que si aquell poble hi ha hagut tants ferits, que si els piolins estan a la girada, que si s'apropa l'holocaust nuclear mentre veiem imatges de gent amb la cara trencada. Però ni el CNI ni 10.000 goril·les amb el cervell rentat van impedir que el poble votés per un nou estat. I el món sencer va veure que Espanya és un país de pandereta, amb imatges de la brutalitat policial que van donar la volta al planeta. Perquè s'ha de ser un miserable per apallissar gent indefensa que tan sols fa cua per votar. I mentre esperem que d'aquells fets se'n depurin responsabilitats, seguim tenint 16 persones a la presó o exiliats. Llibertat! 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 Llibertat!
Alguns encara us pregunteu per què volem tocar el 2. 1.066 ferits no és un motiu prou seriós? Aquell dia, la voluntat del poble va ser clara. Marxar d'Espanya i construir la república aquí i ara!